Biodiversitat. Aquesta paraula la sentim per tot arreu, oi? Sembla la resposta a tot, la solució màgica als nostres problemes ecològics. Però, i si fos una mena de miratge? I si, en el fons, aquesta paraula tan bonica estigués amagant un sistema que fa justament el contrari del que diu? Doncs bé, en aquesta anàlisi anem a gratar una mica la superfície per descobrir la llei natural que ha quedat eclipsada. Una llei que és simple, però alhora revolucionària. La llei de compartir. Aquesta idea que veiem aquí és que ho capgira tot. Pensem-hi bé. La biodiversitat no és un objectiu tecnològic que puguem dissenyar a un laboratori. És un pacte ancestral. La clau no és crear diversitat artificialment, sinó una cosa molt més senzilla i profunda, respectar una llei fonamental de la natura. I quina és? Doncs la llei de compartir. I només amb aquesta premissa ja canvia per complet la nostra manera d'entendre la relació que tenim amb el planeta. Aleshores, on és el problema, exactament? Doncs que la paraula biodiversitat ha estat, diguem-ne, sequestrada. Sona fort, oi? Però és que les mateixes indústries que exploten la terra ara l'han agafat com a eslògan de màrqueting. S'ha convertit en una paraula buida, una paraula de moda que, segons la font que analitzem, amaga una realitat bastant més fosca. I aquí és on tenim el gran xoc, el xoc de titans, per dir-ho d'alguna manera. A una banda del ring tenim la llei de la natura, que és immutable, compartir, i a l'altra banda, el nostre sistema humà, que es basa en una premissa totalment oposada, acaparar. Un model que no està dissenyat per repartir, sinó per acumular i acumular sense fi. Clar, i on podem veure aquest afany d'acaparar de manera més clara? Bé, la primera crítica de la font va directa al cor del problema, l'agricultura comercial. De fet, la descriu com l'expressió més pura del que anomena egoisme productiu. El dogma és simple, gairebé brutal. Més collita igual a més benefici. Punt. Però a quin preu? Doncs el resultat és el que veiem. Paisatges absolutament desoladors. Camps i més camps, infinits, tots iguals, uniformes, on no hi queda ni un sol arbre. Llocs on la vida, senzillament, ha estat substituïda per màquines i productes químics. Per fer-nos una idea de la magnitud d'aquest acaparament, només cal que pensem en un sol camp de monocultiu. No estem parlant d'un jardinet, estem parlant de desenes, a vegades centenars d'hectàrees. Un espai immens, gegantí, dedicat a una sola espècie i que ha estat deliberadament esterilitzat de qualsevol altra forma de vida. I aquí rau la clau de tot. Quan veiem un camp d'aquests collit a una precisió gairebé de cirurgia, on no queda ni un sol gra per a un ocell, el missatge és claríssim i contundent. Aquí no es comparteix res de res. La connexió, per tant, és inevitable. Quan aquesta, diguem-ne, avarícia espacial es multiplica per milers i milers a escala global, el resultat només pot ser un. I és el que estem veient avui dia, el col·lapse catastròfic de les poblacions d'espècies salvatges. Però atenció, que l'agricultura no és l'únic focus del problema. La segona crítica que fa la font apunta a una solució que, a primera vista, sembla molt bona, però que resulta ser una mena de parany. Parlem del famós rewilding, o resilvestració. Només cal fixar-se en la contradicció. És una doble moral una mica hipòcrita, no? Per una banda, mantenim intacte un sistema extractiu que és brutal, aliments, mineria, combustibles fòssils. I per l'altra, què fem? Doncs ens netegem la consciència creant petites bombolles de natura. Una mena de parcs temàtics naturals on deleguem la responsabilitat de conservar allò que estem destruint a tot arreu. I la font, en aquest punt, no es talla ni un pèl, A l'hora de descriure aquesta actitud, diu una cosa molt forta. Considera que esperar que les mateixes institucions que han creat el problema ara el solucionin no és ingenuïtat, és directament una covardia intel·lectual. Al final, el que passa és que el rewilding es converteix en l'excusa perfecta. L'excusa per no fer-nos la pregunta incòmoda, per no afrontar la part realment difícil, canviar el nostre model de vida. I és que, siguem sincers, sempre és més fàcil delegar la responsabilitat que canviar un mateix. Bé, prou de crítiques per un moment. Quina és la solució, llavors? Doncs la font proposa una alternativa. I pot semblar radical, però, si ho pensem bé, en el fons és profundament lògica i, sobretot, pràctica. La idea és capgirar completament el sistema. I el concepte clau aquí és aquest: l'hort de subsistència. En aquest model, l'objectiu canvia radicalment. Ja no es busca el màxim benefici econòmic, sinó una cosa molt més bàsica: satisfer les necessitats vitals. I tot parteix d'una premissa fonamental: que la terra no és nostra, no ens pertany,
sinó que és un ecosistema que compartim. Això, és clar, implica un canvi de xip total, un canvi de mentalitat. Vol dir deixar enrere aquesta cursa boja interminable per tenir sempre més i abraçar una idea de suficiència. La veritat és simple i, de fet, bastant alliberadora. Quan n'hi ha prou, doncs, n'hi ha prou. D'acord, i això com funciona a la pràctica? Doncs tot comença amb un principi molt senzill, sembrar el doble del que es necessita. Per què? Doncs assumint, des del principi, que la natura prendrà la seva part. I aquí ve la màgia. El que a primera vista sembla una pèrdua, en realitat es converteix en fertilitzant orgànic. Això atrau fauna, i aquesta fauna ajuda a que l'ecosistema s'autoreguli. És un cicle virtuós perfecte, que es manté tot sol. I el més interessant és que els beneficis no són només ecològics, ni de bon tros. Aquest model és, en realitat, un camí cap a la sobirania real. Parem-nos a pensar-ho. Produir aliments sense haver de dependre de fertilitzants externs ni de combustibles fòssils per als tractors. Això és independència econòmica i alimentària en estat pur. És la base de tot. Però quina és la recompensa final de tot aquest canvi? Doncs més enllà de l'economia, més enllà de l'ecologia, la font posa molt d'èmfasi en els beneficis emocionals, aquells que no es poden comptar amb diners, però que al final són els que defineixen una bona vida. I aquest és, potser, el punt més important de tots. Cedir una part de la collita no és un sacrifici, al contrari, és la millor inversió que es pot fer. Una inversió en un sòl més ric, en un ecosistema més sa i, al final, en una vida amb molta més qualitat. Perquè esta és la veritable riquesa, oi? La que no té preu. El plaer de menjar un àpat digne, cultivat en harmonia. El so dels ocells a la porta de casa. La bellesa simple d'una flor silvestre. La visió de la fauna que torna a prosperar. La satisfacció de saber que formes part d'un sistema viu, que funciona. Aquesta, i no una altra, és la recompensa de compartir. I acabem amb aquesta pregunta, que crec que ho resumeix tota la perfecció. Una reflexió que ens desafia a tots a repensar què significa realment l'èxit, què significa la prosperitat, i si l'objectiu no fos tenir-ne més, sinó simplement tenir-ne prou. Potser la resposta al final sempre ha estat davant dels nostres ulls. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta anàlisi. Fins a la pròxima.